Hola, bon dia. Avui faig aquest vídeo perquè em ve molt de gust de compartir amb vosaltres que fa 10 anys em vaig tirar a la piscina i va començar tot un projecte que no sabia cap a on em portaria, encara no sé cap a on em portarà, però vaig decidir de començar a compartir el que portava uns anys fent, que era practicant ioga i estudiant, i la millor manera d'aprendre'n evidentment, és compartir. I va començar aquest petit projecte de començar a compartir classes de ioga. La veritat és que el primer sorprès soc jo, de tot el que em porta el ioga, de tot el que m'està aportant el ioga i res, amb moltes ganes de seguir compartint. Tinc tantes ganes de seguir compartint que em ve molt de gust, ja veurem cap a on va, però el fet de poder-vos compartir a través d'aquestes xarxes socials que tot el dia ens estan traient del moment present, o sigui, és com si ens desconnectéssim del que ens agrada, no te'n dones compte i de cop i volta estàs connectat amb aquestes xarxes socials o digue-li com vulguis, que moltes vegades et treuen del que has de fer. I precisament vull utilitzar aquesta eina per fer-vos arribar petits missatges o preguntes, ja que les preguntes, el fet de preguntar-te has de parar per observar, i llavors per mi el ioga és el ioga de la vida diària i no sé cap a on anirà, però content de poder-ho compartir amb vosaltres. Salut!